Bé, fa 25 anys, un desembre, s'inaugurava un altre cop la sala de romànic del museu, cosa que era, evidentment, un esdeveniment cultural important a la ciutat i al país. Ja feia uns quants anys que les obres de romànic del museu, però també les d'altres èpoques, no eren visibles de cara al públic, estaven tancades, i això, evidentment, va obligar, de fet, tota una sèrie d'operacions que tenien, per una banda, l'adequar al Palau Nacional, que calia actualitzar-lo, calia modernitzar-lo, però, a més, calia anar reobrint el Museu Nacional d'Art de Catalunya. No serà fins aquest 1995 que es podrà entrar a la sala de romànic. Un projecte que va ser dirigit des del punt de vista de l'arquitectura per l'italiana Gaeo Lenti i des del punt de vista tècnic de gestió per Eduard Carbonell. Cal dir també que el procés és el resultat de la intervenció d'altres directors com Joan Sureda o Xavier Barral. És important tenir en compte aquestes tres arquitectures que aquí podem veure perfectament. La primera és el propi Palau Nacional, que determina per la seva alçada, pel seu disseny. La segona, ho poden veure en aquest absis, les superfícies generades per la pròpia pintura mural romànica. Absis, fragments de pilars simulats, naus, etc. I la tercera és la que marca pròpiament el recorregut, aquests murs construïts en pladur, de fet, i que constitueixen la base de la instal·lació de les obres, de la informació que s'aporta i que va marcant, com deia, tot el recorregut. Aquí veiem la part posterior d'un d'aquests absis, és a dir, el que és l'estructura a la qual està aplicada la pel·lícula, per dir-ho així, de la pintura mural. La novetat de la instal·lació del 1995 és que aquestes estructures es deixen visibles de cara al visitant i formen part de tots els volums i superfícies que generen la museografia d'aquesta sala. I una altra qüestió són aquests sòcols que veiem. Hi ha imatges molt il·lustratives on percebem la complexitat del trasllat d'aquestes estructures per un corredor que es va crear i on, amb l'ús d'unes bigues, d'uns gats hidràulics, d'uns sòcols metàl·lics que, evidentment, servien per reforçar l'estructura i, evidentment, amb sensors que controlaven la seguretat, les vibracions, per donar el màxim de garanties a aquell trasllat de les estructures, ja que, de fet, el gran protagonista d'aquesta operació i de la pròpia sala és la pintura mural i les seves estructures. Si bé a la col·lecció hi ha una sèrie d'obres que superen les 25, que són una referència dintre del romànic en general, no hi ha dubte que la peça estrella, l'obra emblemàtica, és l'absis de Sant Climent de Taüll. És l'estrella de la col·lecció i, de fet, per les seves dimensions, per la seva alçada, calia situar-lo en un lloc que va obligar precisament a excavar aquesta zona de la sala, que és, de fet, com la culminació del recorregut, cosa que també es va fer amb el conjunt que hi ha al darrere de nosaltres, que és el conjunt de l'església de Santa Maria de Taüll.